Jo m'encarrego de tot. Sí, fins aquí. Et reconeixem i t'estimem. Però... Tots estaran bé. Et recordaran i ho rebràs. Fins que vinguin amb mi també. La vida no és llarga. Jo sóc, jo puc. Això no és assumpte teu. No ha sigut culpa seva. Aquesta decisió no és nostra. Per què? Sóc qui sóc i vinc d'on vinc. Accepten una història com a única. És una segona oportunitat, abans de pujar al tren i acceptar. Ho ha fet sol? Abans ha vingut a mi. Però ho he hagut de fer sol. Sila. Ho ha fet sol. Creus en aquesta segona oportunitat? Crec en el que ha de ser. Ets una font d'energia massa antiga. Per això tens privilegis, però el món de la llum no ens pertany. Han de ser ells qui fan les coses.
El que sigui serà. Seguim. El que sigui serà. El que sigui serà. Món savi, encertat d'error, camina enrere, esperant demà.